Cada any a Catalunya s'inscriuen més de 200.000 joves per estudiar carreres en centres universitaris públics i privats. Una part important escolliran estudis vinculats a l'àmbit científic i acabaran exercint d'investigadors en laboratoris com aquest. Són joves destinats a canviar les nostres vides. En alguns casos amb un futur incert si volen exercir com a científics a casa nostra, i en altres amb una carrera on podran tenir l'oportunitat de desenvolupar la seva passió per la ciència. Quins reptes tenen per davant els nostres futurs investigadors? Quina salut té la recerca científica i quines transformacions cal seguir executant perquè Catalunya sigui punta de llança en alguns àmbits de la ciència durant els propers anys? Les universitats catalanes produeixen el 22% de la recerca espanyola i generen gairebé el 26% de l'impacte científic i el 31% de les publicacions altament citades. La dada és contundent i demostra l'ingent feina que fan els investigadors que treballen al sistema universitari català en matèria de recerca científica. Però les nostres universitats s'han adaptat bé a la societat del segle XXI? Quines eines cal implementar per reforçar el sistema de recerca en l'àmbit universitari? Malgrat la majoria de la comunitat educativa i la societat coincideixen en assegurar que Catalunya és un bon lloc per estudiar una carrera, aspectes com la temporalitat, la parcialitat de la jornada, l'envelliment de plantilles, la fuita de cervells i els salaris baixos són els principals reptes als quals també s'ha d'enfrontar la comunitat universitària en el present i en el futur. Com hi cal treballar al respecte? Si no es pot analitzar la situació de la recerca científica a Catalunya sense posar en valor la contribució que s'hi fa des de l'àmbit universitari, tampoc podem explicar la recerca sense la necessitat de divulgar-la. Què s'ha fet i què cal seguir fent per apropar la ciència a la ciutadania? Com d'important és aquest aspecte per contribuir a la bona i rigorosa informació en una societat que viu en permanent sobreinformació i per combatre les anomenades fake news? Catalunya és un bon lloc per formar-se en ciència, en humanitats, en ciències socials. La prova és que trobes investigadores i investigadors catalans a tots els països del nostre entorn desenvolupat, països industrialitzats, països amb centres de recerca punters, hi ha catalans. La missió de la universitat és transformar la societat, tot i que la solem dividir en tres parts, no? La docència, la recerca i el servei a la societat. Però en realitat és transformar la societat i transformar-la formant a les persones, generant prou coneixement a través de la recerca i servint a la societat gràcies a aquest intercanvi de coneixement. Les universitats estem en una posició central perquè, per una banda, col·laborem amb els centres de recerca en la recerca més puntera i, per altra banda, fem transferència de tecnologia sovint col·laborant també amb els centres tecnològics. Per tant, per dir-ho d'alguna manera, som el pagament entre els tres elements de la recerca del país. Des del punt de vista acadèmic, tenim un sistema molt fort, però també és veritat que aquest sistema té unes mancances clares, i és que hem d'arribar més al món de l'empresa, al món de la transferència, al món de la innovació, i aquí és un camí que encara ens queda un bon d'allò per recórrer. Cada cop hi ha més burocràcia, més traves, més controls de procediment que són absurds, que no són necessaris. No podem crear uns monstres burocràtics que no funcionen. Nosaltres tenim una mancança clara en tot el sistema universitari de persones joves amb empenta, amb ganes de fer recerca, de formar, d'ajudar i de contribuir al canvi social. Llavors jo crec que això és una necessitat que tenim i la tindrem que remuntar. I el repte fonamental
és el de rejuvenir-nos, però ens queda encara un camí molt ample per recórrer. I és que aquest múscul, al que m'he referit diverses vegades, és un múscul que té una mitjana d'edat massa elevada i no vull dir que la recerca sigui exclusivament cosa de gent jove, però sí que la presència de talent jove dinamitza i d'alguna manera catalitza processos de recerca que en aquest moment són especialment estratègics. El gran problema quan un mira cap enrere és que hem perdut 2 generacions. Nosaltres ara mateix, a les universitats, gent de menys de 40 anys, tenim molt poca gent. Hem tingut gent molt ben preparada, hem fet molt bona feina, estem treballant, però tenim la gent molt gran i el que necessitem és recuperar aquestes pèrdues de talent, aquest talent que hem format i hem exportat. Totes les institucions s'han de canviar. Necessitem deixar-nos de burocràcies absurdes i realment voler fer d'aquesta una institució de servei a les persones i de servei a la societat, que és a la que es deu. Un dels camins que tenim que continuar fent i intentant és la connexió amb la societat, que la nostra ciutadania vegi que aquest nivell extraordinari del nostre sistema universitari té una repercussió i un impacte també en la vida de les persones. La relació universitat-empresa és una relació de guany simultani, allò que diem win-win, doncs els dos. Estem treballant perquè el currículum porti una sèrie d'acompanyants, no? Això per un cantó, i l'altre, com vostè deia, que aquestes feines o aquests coneixements que tenim a la universitat els puguem oferir a totes les empreses del sector perquè ens utilitzin, no? L'horitzó de la universitat del segle XXI és un horitzó de viatges molt compartits, d'ofertes acadèmiques molt compartides amb universitats europees i no europees d'alt nivell que ens permeti barrejar-nos encara més i compartir l'estratègia de generar coneixement de forma transversalitzada i, sobretot, en un món molt petit en termes, diguem-ne, de distàncies reals. El repte de les universitats és justament trobar el punt d'equilibri entre conservar el valor de la presencialitat i de la vida universitària i aprofitar aquestes noves tecnologies. Jo crec que és una tasca que desenvoluparem en els propers 5-10 anys, segurament més ràpid del que hauríem fet de no haver estat el Covid. Quan arribo a nivell de màster o doctorat, jo estic molt orgullós de que tenim el 36 i el 37% dels estudiants que són de fora de les nostres fronteres. Jo crec que això d'estrangers, això és molt positiu, jo crec que això està molt bé i crec que encara ho tenim que intensificar més. La Universitat Catalana s'ha convertit en un crisol de coneixement, de projectes, d'accions, d'activitats, de barreja, que estic per dir que les universitats europees estan fent més per la construcció europea que la immensa majoria de polítics. I jo diria que l'Erasmus ha fet més per Europa que la immensa majoria de directius de la Unió Europea. Ara, a la meva universitat i a les altres tenim molts asiàtics, molta gent de Sud-amèrica, de diferents llocs del món que venen i això ens permet barrejar cultures i créixer com a persones. El valor més important que tindran les universitats serà en el seu personal. Quan jo faig una classe, el valor sóc jo. És qui està transmetent aquest coneixement. Aquí jo crec que és on tenim, al final, una mica amb tot el que és aquesta universitat del futur. Per tant, les universitats estem preparades pel futur? Sí. Sabem quina és la direcció que cal seguir? També. Què ens cal? Un marc jurídic basat en l'autonomia universitària i en la confiança en la institució, un model de finançament que ens permeti fer realitat aquests projectes i, evidentment, amb el compromís de retre comptes, perquè aquest és el nostre compromís com a institució pública. Molts cops penso que vivim en el millor lloc del món possible. Aquí hi ha moltes coses que ajuden, no? Hi ha un excel·lent nivell a nivell d'universitats, educatiu, brutal, molt bo. Hi ha una alta implantació d'empreses d'àmbit tecnològic o científic. Jo penso que ho tenim tot. Només cal creure-s'ho i apostar.
Bé, doncs demà me'n vaig cap als Estats Units, començo el meu segon semestre al tercer any, i us volo demà al matí, ja començo les classes el dilluns, així que ara ja toca tornar-hi. Bé, espero que tot vagi bé i ara acabaré d'empaquetar abans d'anar a dormir. És una cosa que mai no havia ni planejat ni pensat i no tenia connexió amb la cultura americana. Un lloc nou i un país nou tan diferent sempre fa impressió, però cosa que hi he anat m'ha encantat. Hi ha molta... Sobretot, diguem, l'estímul intel·lectual, hi ha molta activitat al teu voltant. I sempre m'agrada fer moltes coses i això ajuda. Bé, avui és el primer dia de classes, així que ara estic anant a la classe de geometria algebraica. Avui ha nevat una mica, no gaire, però una mica. I aviam què tal el primer dia. Quan jo feia quart d'ESO ja sabia que m'agradava les matemàtiques i la ciència. I va ser el primer cop que vaig als Estats Units i no en coneixia res, però em va agradar molt. En matemàtiques sol passar que sembla que les coses quadren. Sempre fa reflexionar, no? Que llegir teoremes que dius ha de ser veritat perquè és massa bonic i sol ser veritat, perquè és un distintiu de les matemàtiques també en altres camps, que sempre té una mena de bellesa, que crec que és el que enamora a tothom qui li agrada aquest camp. Però als Estats Units, bé, sí, sempre trobes a faltar casa i culturalment hi ha moltes diferències. I sobretot d'estil de vida. També crec que és potser la cosa que em tira més enrere és el que sempre prioritzen la feina. Doncs ara hem tornat de dinar, que hem anat aquí a un lloc dels menjadors que tenim. I ara aquest és el diari de l'escola. O sigui, el diari té un grup d'estudiants que fan notícies cada dia i publiquen en paper, aviam si ho trobo després, publiquen en paper al diari unes notícies i la meva amiga és la presidenta aquest any i ara entrarà per anar a treballar amb el seu grup, així que aviam què fan. Allà als americans els encanten els clubs. Hi ha molts clubs d'estudiants de tots els àmbits i també hi ha produccions d'estudiants d'obres de teatre, de musicals, fins i tot d'òperes. A mi m'agrada molt la música, toco el piano i el violí. Vaig començar amb el piano, que era música a Barcelona, i un dia vaig veure l'orquestra a l'escola i vaig veure que hi havia un piano però molts violins i vaig decidir que si volia tocar l'orquestra també calia tocar el violí. Bé, ara estem anant a assaig d'orquestra per l'òpera, que comencem la funció dimecres que ve i avui és assaig amb tota l'orquestra i demà amb l'orquestra i amb els cantants. Així que ara vaig amb el violí i la meva amiga Aviva estem anant al teatre a assajar. Aviam com va. Fa molt de fred, ara es veu com surt el vapor de la boca, estem a com menys 10, si està millor a Barcelona, però bé, es fa el que es pot. Crec que és important veure la ciència com una carrera professional més, no ensenyar-ho com una cosa estranya o com una cosa, diguem, friqui, perquè crec que fa més mal d'apartar persones que hi tenen un interès, però diuen ui, no, jo a la meva vida no vull ser catalogada d'aquesta manera. I per tant, diguem, com més normalitzat estigui, com deia abans, no del geni sol que no té connexió amb la societat, que justament negar el fet que està tan ficat en la societat és negar el problema d'ambients que simplement sents que no hi pertanys. Bé, doncs com deia, ara acaba de tornar de la trobada setmanal del grup de dones en informàtica i com deia abans, el que penso que és més important, més enllà de les activitats que puguem fer cada setmana de xerrades o de trobades, el que és realment fonamental en tot això és crear una xarxa. Perquè sí que crec que el problema principal, diguem, que causa en molts casos números baixos de dones que es volen dedicar a matemàtiques i informàtica és la falta de suport, és la falta de sentir que en aquell camp t'hi sents recolzada. Perquè al final, més enllà de l'èxit, un vol dedicar-se a un camp on se senti recolzat i on senti que hi està a gust, que se'l valora, que se'l respecta. I
Passa que quan en un camp hi ha poca gent amb qui t'hi assembles, costa més trobar aquests punts de suport. Sí que hi ha molta feina a fer tant des d'un punt, tots aquests punts de vista, diguem, tant l'ètic com el de gènere com el de finançament, però crec que s'han fet grans avanços i hi ha molta gent treballant-hi molt i fent una gran tasca i crec que anem pel bon camí. M'agradaria molt fer un doctorat en informàtica teòrica i m'agrada bastant el món universitari. Crec que no em veig treballant en una empresa, m'agrada la idea de... M'agrada ensenyar també i m'agrada la idea de seguir en un ambient acadèmic, però encara queda. De moment crec que el següent pas seria el doctorat i després ja veurem. Cada vegada té més pes, més importància, la interdisciplinaritat. Aquí anem una mica endarrerits. Això té molt a veure amb una cosa molt arrelada aquí, que és... Bé, això tu que ets de lletres o de ciències, que jo he viscut 10 anys en països anglosaxons i encara avui en dia no sé fer aquesta pregunta en anglès. És que no hi ha manera de traduir-ho, no? Hi ha molts efectes positius de l'aposta per la ciència, però hem de fer una aposta més interdisciplinar, d'una banda, i més orientada a l'impacte social. Com a mi m'agrada dir, quan tu tens una nova tecnologia, això primer desenvolupa, si vols, un spin-off, després una empresa i al final això són llocs de treball. És a dir, que quan estem sobretot preocupats de tenir un futur per a la nostra societat, el que volem és que la gent, les persones tinguin llocs de treball dignes i interessants i avui dia això passa per la tecnologia. Estem en aquest impàs de transició de la societat industrial cap a una nova societat. Ja estem en aquesta transició, en aquesta societat del coneixement. Com podem evolucionar cap aquí? És molt necessari estar sempre pensant en aquesta avantguarda i com podem ajudar, conjuntament amb la resta de la societat, a veure com avançarà per a aquestes professions que encara no existeixen. Hauríem de poder trencar una mica els departaments estancs de disciplines per poder donar respostes molt més multidisciplinars a dins les universitats, perquè, com tots sabem, els problemes de la societat són així, no són disciplinars, són multidisciplinars. Un cop has comunicat a la comunitat científica a través de la publicació aquells resultats, falta veure com això es pot traslladar d'altres maneres a la societat. El que necessitem és realment pensar que no s'acaba tot en la publicació i mirar també, fer el seguiment després, quin impacte social té aquesta recerca que s'ha produït. Què tenim les universitats de fora de Barcelona que no tinguin Barcelona? Tenim una cosa que a Barcelona potser li costarà sempre una mica més. Són universitats molt pròximes. Les universitats territorials no ens conformem amb això. També volem ser creadors de coneixement. I en els nostres àmbits d'especialització, no en tot, però en els nostres àmbits d'especialització hem de ser líders. Líders en aquest país i líders en el món. Estem treballant en un projecte cohesionador de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Igual que nosaltres hem visualitzat aquest projecte, les altres universitats visualitzen projectes amb les que també puguin impactar en el seu territori. Hi ha uns valors que jo crec que aquest tipus d'universitats tenim, podem oferir, que potser en el cas de Barcelona és molt més difícil. La gent del territori han d'estar satisfetes i no han de tindre cap enveja perquè un estudiant que hagi nascut aquí no serà menys per assolir el seu nivell d'estudis superiors que qualsevol altre que hagi nascut a Barcelona, a París o a Nova York. Entenem que aquesta aproximació del món universitari al territori és clau pel desenvolupament i aquesta és la missió, contribuir al desenvolupament econòmic, cultural i social del territori al que prestem servei.
endavant. Anem a la uni. El Marwan és un jove, sí, soc jove, de Tarragona i del Marroc, sempre a les dues juntes. És complicada la pregunta, qui és el Marwan? Doncs el Marwan, em llevo entre les 7:30, o sigui, 7:45 a les 8, i esmorzo, vaig a la feina, a la universitat, estic estudiant àrab, també faig castells, concretament soc el segon cap de colla, el segon cap de colla dels Xiquets del Serrallo a Tarragona, soc tenor a la Coral Verge del Camí de Cambrils, i abans feia encara més coses. Tarragona m'ha acollit molt bé, i el sistema social m'ha acollit molt bé. Si hagués aterrat a una altra ciutat més gran, on la marginalitat és superior i hagués tingut una altra família diferent, el Marwan hagués sigut un altre. M'encanta el fet d'haver també conegut el món dels castells, que m'ha fet ser membre de Tarragona i d'una societat molt rica. Jo sabia de petit que m'agradava cantar, però no va ser fins que vaig estar dins la coral que vaig dir, doncs sí, és veritat que m'agradi cantar. M'hi he reafirmat. Jo crec que he hagut de superar més barreres que altres joves, i també crec que he hagut de superar menys barreres que amb moltíssims altres joves. Però els nens a vegades arribem a ser una miqueta cruels. I és una pena que als nens no se'ns ensenyi que aquests atacs poden fer una miqueta de mal. Però després he tingut dos mares, que són ma mare i mon àvia, amb les que he viscut, he crescut i m'han fet créixer de la forma que soc, i és amb elles que he pogut aprendre de les seves barreres per poder superar les meves. Vaig acabar a una classe de relacions laborals, amb la passió amb la que m'estaven ensenyant aquesta assignatura i d'altres que van venir després, em va fer enamorar-me en certa mesura del dret, i llavors ja vaig decidir, doncs continuo aquí, m'està agradant i crec que puc fer molta cosa. Totes les carreres són relativament científiques, perquè un que faci filologia, per exemple, també farà recerca en filologia, no? Però en el meu cas, jo parlo de ciències jurídiques, i crec que és un camp en el que tens impacte relativament directe amb les persones. Una de les impressions que estic tenint últimament és que als joves no se'ns escolta el que se'ns hauria d'escoltar. Estem reunint-nos al carrer, estem alçant les nostres veus amb aquells reptes que la societat ha d'adquirir. El canvi climàtic, la desigualtat social, etc. Certes coses que m'han cridat molt l'atenció, primer, és que quan parlo de recerca en les ciències socials no s'acaba d'entendre. Normalment s'associa al camp científic, al camp de la salut, i per això m'agrada reivindicar que des de les ciències socials i les humanitats es fa recerca i és de molt bona qualitat. I per altra banda, quan es parla de sostenibilitat, l'àmbit del treball no acaba d'agafar el protagonisme que hauria d'agafar. I per això crec que és important anar a aquests espais i compartir tot aquell, no coneixement, però sí aquelles idees que tinc i que considero molt importants i poder fer-les arribar a companys d'arreu del món. Sobretot em veig fent el que estic fent ara. Jo estic començant a fer recerca en dret ambiental del treball. Com deia al principi, el dret ambiental és un dret interdisciplinari. Doncs jo em veig fent això, intentar que la normativa laboral adopti una perspectiva més ambiental.
construir un pont que sigui un equilibri, que és molt complicat, entre la precisió científica, el no equivocar-se a l'explicar les coses, però a l'explicar-les de forma senzilla i a l'abast de tothom. I això és un equilibri complex, això és el que fa la divulgació. Divulgar, comunicar bé aquest coneixement és essencial per diversos motius. Un, per incidir en l'acceptació i coneixement social de la riquesa que porta la recerca, però dos, també per fomentar l'esperit investigador, aquest neguit científic que comentàvem abans entre la joventut. Ara estem vivint un moment quasi sonarà una mica dramàtic, però de la societat i la ciència sembla que estiguem en un divorci, quasi, amb el tema dels antivacunes, de les pseudociències, de les fake news, que hi ha gent que ja no confia en la ciència, que quan surt qualsevol notícia diuen això no m'ho crec. Com ho podem fer per anar avançant cap a una societat que tingui sentit i que tothom hi tingui cabuda? La ciència ha viscut d'esquenes, i això és un pecat de la ciència, ha viscut d'esquenes a la població. Hem creat com un llenguatge molt complex, hem creat una imatge també molt complexa i també un estereotip del científic, aquell tio despistat que està en un laboratori i que és autista i que no té apenas relació amb els altres. I això és un pecat que hem comès des de la ciència i això ho hem de trencar. Les xarxes tenen molt poder i, com algú molt savi va dir algun cop, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Aleshores, les xarxes es poden utilitzar per coses fantàstiques, també es poden utilitzar per divulgar bulos i fake news. Aleshores, és important saber d'aquest poder de les xarxes, saber dir, ostres, això que m'acaben de passar és veritat, no és veritat, qui m'ho ha passat, què hi ha al darrere, i és molt important ser objectius en aquest tema, perquè al final el poder que tenen les xarxes és absolutament immens. En certa manera, el que passa amb les xarxes socials és una cosa que passa en qualsevol procés de democratització d'una activitat o d'un instrument. És bo, però porta problemes i pegues. Hi ha hagut sempre fake news. N'hi ha algunes d'elles que podrien passar com divertides, però en veritat són preocupants, perquè el que està fent això és una mica eliminar la capacitat crítica de la gent. És una altra cosa molt important. No et creguis la primera cosa que t'expliquen. Busca altres, compara i llavors tu fes-te la teva idea. S'han de prendre mesures per minimitzar-ne l'impacte, per fer minvar la desinformació. Sí, que això és prou com per dir reneguem de les xarxes socials com a mètode de divulgació científica? No. Ara mateix estem en un moment d'impàs. El que fem els propers anys és essencial. Aleshores, està a les nostres mans si decidim dir agafem aquesta oportunitat, canviem el nostre sistema de vida, anem a canviar la manera com vivim, la manera com fem ciència, com la comuniquem, com establim aquest diàleg entre societat i ciència, o si deixem passar l'oportunitat i seguim quedats en un status quo que s'està quedant endarrere. La ciència té una capacitat d'il·lusionar i d'emocionar brutal. Quan penses que hem estat fets tots amb pols d'estrelles, quan penses la fortuna que tenim de ser vius, totes les casualitats que la natura ha fet perquè avui puguem ser aquí, això té una capacitat d'emoció que transcendeix a l'àmbit científic i passa a l'humanista, i passa fins i tot a l'ètic, al pensament de per què som aquí, quin és el motiu de la vida. Avui tinc el meu primer examen, així que estic fent la meva última repassada abans d'anar cap a Manresa i agafar el bus per anar a la universitat. Estic una mica nerviós perquè crec que aquest serà l'examen més difícil de tots, però bueno, a veure com va. La primera vegada me'n recordo va ser que tindria 6 o 7 anys potser. Abans d'això havia tingut alguna consola, del típic de jugar a videojocs, però va ser quan els meus pares em van regalar el meu primer ordinador que vaig veure que m'obria una porta gegant i va ser com un fletxazo, com Cupido que llença un fletxazo, doncs va ser el meu fletxazo amb la informàtica. I una mica com l'anècdota, quan el meu primer ordinador el primer dia ja el vaig acabar trencant.
Llavors, això va ser com la connexió aquesta de que vaig començar a fer tantes coses que vaig acabar trencant el primer ordinador. Per sort es va poder arreglar i ja està. Encara funciona, el tinc a casa de record. Aquí tenim el CVC, el Centre Visió per Computador. Aquí va ser quan, a 2018, a batxillerat, vaig estar fent l'estada de l'empresa i ja vaig tenir molt clar que tot això era el que m'agradava i que volia acabar aquí davant. Aquí davant, que com podeu veure és la Facultat d'Enginyeria de la UAB, i és aquí on cada dia vaig estudiar i on cada dia faig classe, i aquí és on algun dia m'agradaria acabar fent el màster, el doctorat o recerca d'alguna manera, no? A la part d'Escandinàvia els agrada molt el tema de rock, heavy i altres coses que potser no pot semblar per la meva imatge, però és el que més m'agrada. D'estar-me... Encara no, però m'agradaria en algun futur aprendre a tocar la guitarra i començar a tocar temes de rock allà i trencar els altaveus amb la música a tope. Avui comença una setmana important. Avui comença el plaç per fer la inscripció per el tema de a veure si em donen una plaça per anar d'Erasmus. Així que ara estic preparat tots els meus títols d'idiomes, la llista més o menys dels 8 universitats que tinc. Principalment he ficat com a número 1 Canadà, perquè és la que de moment més m'interessa. Seguidament de Finlàndia, perquè quan vaig anar de viatge a Finlàndia em va agradar moltíssim. La seva filosofia, la gent, la música... I sobretot que són molt punteros en tecnologia, no? Trobo que el món actual, el món real, d'alguna forma es pot connectar de forma molt directa amb la informàtica. I a la informàtica parlo no només de la programació, sinó d'altres tecnologies, intel·ligència artificial o realitat mixta, que és el que més em dedico. Jo crec que el futur d'alguna forma anirà, no ben bé, potser pel metaverso, potser que es desenvoluparà moltíssim, però es necessita molta computació per aconseguir un món virtual que sigui exactament igual que el nostre. Jo crec que anirà més per una idea que s'anomena computació espaial, que és bàsicament la idea que tu tens un casc o alguna cosa que et permet sentir tot l'entorn i com és, i et permet introduir informació. Jo crec que tota la tecnologia s'anirà desenvolupant, i més amb el 5G, i arribarem a un moment on això serà més factible. ¿Qué tiempo hace? ¿Qué tiempo hace? La ciència la gent la veu com una carrera que pot arribar a ser un gran repte, no? I llavors no intentar pensar, és que no vull fer aquesta carrera d'enginyeria o d'informàtica perquè la gent dirà que sóc un friki, o és que a sobre m'agrada Star Wars, m'agrada no sé què, la gent ja m'està encapsulant com a empollón o friki. I una frase que m'agrada molt és la de ser distinto marca la diferència, no? Has d'intentar trobar aquella cosa que veus que et fa molt diferent i que pot arribar a apassionar-te, no? I crec que les carreres de ciència i enginyeria t'ajuden molt en aquest àmbit de pensar i obrir-te. Aquesta és la meva pàgina personal i m'he creat un avatar de mi mateix. Jo no em considero diferent a qualsevol persona. Només em considero una persona que m'agrada fer moltes coses i dedicar-li molt de temps. Per això que dic que qualsevol persona pot fer el que es propongui, no? I fer qualsevol cosa que tingui al cap. I sempre música rock per aixecar-me ben d'hora. Així, música que em motiva per continuar. Jo d'aquí 10 anys em veig, a part espero haver acabat la carrera i potser fer el màster, estic allà pensant, i més avui que he vist a gent del tema de la recerca, sobre si faré més recerca o m'aniré més per la part de l'emprenedoria, o potser barrejar les dues coses. Em veig treballant del que m'agrada, intentar-ho, i d'anar desenvolupant totes les idees que em venen al cap. Avui estic a Barcelona, ja he acabat els exàmens i ara estic aquí, que he quedat amb una persona per al tema de les ulleres, de possible inversor, client, el que sigui, no? La cosa és parlar-ne i a veure com va. Animo a la gent a que faci les seves idees que tingui, perquè també et poden ajudar, no només ajudar-te en algun problema concret, però de cara al professional, de cara al desenvolupament personal de cadascú.
En pocs anys veurem com molts d'aquests futurs exploradors científics aporten el seu granet de sorra per canviar cap a millor les nostres vides. Cadascun d'ells en àmbits tan diferents com la biomedicina, la física, les ciències socials i les humanitats o l'enginyeria. Mentre això no passi, sigui a l'estranger o a Catalunya, s'enfrontaran a reptes constants i a proves que hauran d'anar superant. Quan tu mires la naturalesa dius, és que és tan bonic. Quan tu mires com una cèl·lula agafa partícules del seu entorn, dius, és que el que hi ha al darrere és que és com una dansa, quasi bé. L'esbarcer científic, al final, el que vol dir és agafar aquesta part més de dir vull entendre què passa al meu entorn i vull canviar el món, i a la vegada aquesta creativitat i dir vaig a fer-ho d'una manera única. Qualsevol que es pregunti el per què d'una cosa, i ja si et preguntes el com ja és la rapera, ets un científic. Directament. Si et preguntes el per què d'alguna cosa que tu veus, això ja és un pensament científic. Per tant, la ciència està aquí, la tenim tots. El missatge que jo m'agradaria donar als joves és, quan es trobi aquesta vocació, poseu-s'hi. No penseu en què us aportarà en un futur molt llunyà, sinó si aquella és la vostra vocació, endavant. Un investigador o una investigadora el que fa és anar traient trastos d'aquella pila de coses mal conegudes i desconegudes per anar-les endreçant i col·locant en piles ordenades. Perquè és un regal fer recerca científica, és un regal. No hi ha regal més interessant que aquell que fa que tu passis bé. Aquest és un món que jo crec que ha de ser atractiu per a les persones joves perquè és un món que et permet viure la vida, que és una aventura, com a protagonista, a primer nivell. Et pots sentir protagonista i sentir-se protagonista sempre és una cosa agradable del progrés de la nostra societat. Per a molts joves, la ciència pot ser un bon futur per a les seves carreres professionals. Si volem aspirar a una societat de major progrés, més evolucionada, més competitiva, també, necessitem també que aquests joves es dediquin a la ciència amb un sentit ampli. Te'n dones compte que et converteixes en un recercaire quan en realitat comences a tenir alguna idea que se surt d'un normal. Jo crec que la nostra joventut ja hi està molt abocada a voler saber més, no? Per tant, que aprofitin les oportunitats, que n'hi ha moltes, i endavant. Ser científic et permet estudiar amb un grau de llibertat bestial, investigar, intentar buscar el perquè de les coses. El més important és que cobrem no en forma de diners, sinó en forma de satisfacció. Jo tinc la millor feina del món. Tinc una feina que em permet fer de les dues coses més importants que fa un ésser humà, que és aprendre i ensenyar.